El Canet Rock fa temps que ha deixat de ser només un festival per convertir-se en un ritual d'estiu. Un d'aquells esdeveniments als quals no hi vas només pels artistes que hi toquen, sinó per l'experiència que hi vius. De fet, cada any hi ha milers de persones que compren l'entrada sense saber quins artistes hi toquen. I això és una prova de que el Canet Rock és més que una successió de concerts. És una marca cultural, una experiència compartida i, per molta gent, una tradició. Avui en parlem, però abans em presento. Soc la Núria Ruiz, periodista musical i social media manager, i si et preguntes com sona Catalunya? Catalunya sona així. Per entendre per què el Canet Rock ha aconseguit convertir-se en una cita imprescindible de cada estiu, cal tornar 50 anys enrere. La primera edició del Canet Rock es va celebrar els dies 26 i 27 de juliol del 1975. Espanya encara vivia els últims mesos de la dictadura franquista i en aquell context organitzar un festival de música amb artistes catalans i un esperit clarament contracultural era gairebé una declaració d'intencions. Inspirat en festivals com Woodstock o l'Illa de White, el Canet Rock es va convertir ràpidament en un espai de llibertat, de reivindicació i de trobada per a milers de joves que buscaven nous espais d'expressió cultural. Pel seu escenari van passar noms com Pau Riba, Maria del Mar Bonet, Jaume Sisa o la companyia elèctrica d'Arma. Artistes que, més enllà de la música, representaven una manera d'entendre la cultura i el país. Actualment és fàcil pensar en els festivals com a grans esdeveniments d'entreteniment, però el Canet Rock original era una altra cosa. Era un lloc on la música, la política i la identitat cultural convivien de manera natural. Per a molts joves de l'època, el Canet Rock simbolitzava la possibilitat de viure la música i la cultura en català amb una llibertat que fins aleshores havia estat molt limitada. El festival es va celebrar només 4 vegades, entre 1975 i 1978, però el seu impacte va ser enorme i es va acabar convertint en un símbol. I els símbols tenen una cosa molt curiosa i és que encara que desapareguin, continuen vius a l'imaginari col·lectiu. Durant més de 30 anys, el Canet Rock va ser només un record, fins que el 2014 el festival va tornar. I, evidentment, va tornar en un context totalment diferent. Més que recuperar l'esperit contracultural dels anys 70, la nova etapa del Canet Rock es plantejava com una gran celebració de la música catalana contemporània. I, de fet, el seu retorn arriba en un moment on l'escena musical catalana vivia una ona de renovació i expansió. Apareixen nous grups, els festivals es multipliquen i hi ha una nova generació d'artistes que comença a connectar amb públics cada vegada més amplis. El Canet Rock troba ràpidament el seu espai gràcies a una proposta molt definida i a una identitat pròpia molt reconeixible. I així és com any rere any el festival es converteix en una de les cites imprescindibles de l'estiu. Fins al punt que actualment reuneix 25.000 persones i esgota entrades mesos abans de la seva celebració. Però què compra exactament la gent quan compra una entrada pel Canet Rock? Aquesta és probablement la pregunta més interessant i la raó d'aquest vídeo. Perquè la resposta no és un cartell o un conjunt d'artistes, és una experiència. Si preguntes a algú que hi ha anat, probablement et parli de dormir poc, de compartir temps i de cantar amb els amics, de veure sortir el sol o de la sensació de formar part d'alguna cosa més gran que uneix a tothom que hi va. I d'aquí en podem extreure unes quantes lliçons de màrqueting. En primer lloc, que les marques fortes venen emocions. El producte del Canet Rock com a tal és un festival, però el que realment ven és emocions i sensacions. Per exemple, la nostàlgia, la sensació d'estiu, les nits llargues, la sensació de comunitat i tots els records que formes al festival. Per això hi ha tanta gent que hi torna cada any, no per veure un grup o un artista en concret, sinó per reviure aquesta experiència que els ha agradat tant i que els ha remogut per dins. En segon lloc, han convertit el veure sortir el sol en un símbol de marca. Hi ha pocs festivals que tinguin un ritual tan identificable. Al Canet Rock, el veure sortir el sol és gairebé un cap de cartell més. És el moment que tothom espera, el moment que tothom grava i el moment que tothom recorda. I els rituals creen records i els records creen fidelitat. I el veure sortir el sol s'ha convertit en una imatge que ven i explica molt millor el festival que qualsevol campanya de publicitat. Després, el tenir una identitat clara és un avantatge competitiu. Durant anys hi ha hagut gent que ha qüestionat si un festival centrat només en música en català podria ser prou gran. I s'ha acabat demostrant que sí. I és precisament perquè el Canet sap perfectament qui és que ha acabat construint una comunitat extraordinàriament fidel. El Canet no intenta agradar a tothom, no intenta ser tots els festivals alhora, sap quin és el seu espai. I això en màrqueting és un principi molt important perquè les marques fortes no intenten agradar a tothom, sinó que intenten ser imprescindibles per a algú. Punt número 4. Una comunitat és molt més poderosa que qualsevol cartell. Com dèiem abans, una dada molt sorprenent és que el Canet Rock ven moltíssimes entrades sense que es conegui el cartell. I això només passa quan el públic confia plenament en la marca. Perquè, com dèiem, la gent no compra una entrada per un grup en concret, sinó perquè sap què trobarà al festival. I seguim amb el punt número 5, i és que el relat importa tant com el producte. I és que el festival continua reivindicant els seus orígens, continua explicant que va néixer en un moment de canvi polític i cultural, continua recordant que la música en català
és la seva identitat. I aquest relat dona profunditat al projecte del Canet Rock perquè la gent connecta amb les històries. Que sempre sóc molt pesada amb aquest últim punt, però crec que amb els exemples que us estic posant als diversos capítols de la sèrie s'entén perfectament. Crec que al final aquesta és la millor manera d'entendre el Canet Rock. No com un festival que programa concerts, sinó com una experiència que any rere any aconsegueix que milers de persones vulguin tornar al mateix lloc per cantar, compartir i veure sortir el sol. Una experiència que fa que els assistents marquin al seu calendari la cita de l'any vinent tot just acabant de sortir de l'edició d'enguany. I això és tot pel capítol d'avui. M'agradaria que em deixessis als comentaris si has anat alguna vegada al Canet Rock i què és el que més t'agrada del festival. I jo, com sempre, et llegeixo i parlem. I no t'oblidis de seguir-me per conèixer més històries de música i màrqueting a la indústria musical catalana a Com Sona Catalunya. Gràcies per escoltar-me i fins aviat!